descriu força bé la situació, que divideix el procés en 3 fases. La primera és la que s'anomena la fase primària i el que la caracteritza és la bilingüització de la comunitat. S'ha d'alerta perquè aleshores es diu allò, el bilingüisme és la causa de la mort de les llengües. Doncs no, no és la causa, però és la condició imprescindible. Perquè desaparegui una llengua, els parlants n'han de poder parlar una altra. Suposo que ningú s'imagina algú abandonant la llengua si no té una altra disposició. Per tant, un cop s'ha consumat aquest procés de bilingüització d'una comunitat, aleshores és quan ja ho tenim tot a punt perquè la llengua subordinada desaparegui. En la sociolingüística catalana tradicional es diu que aquesta situació de bilingüització d'una comunitat acaba o en normalització o en substitució. Això també és un model teòric perquè el fet és que jo de normalització no conec cap cas i ningú mai m'ha pogut donar un exemple d'una comunitat bilingüe que s'hagi mantingut estable, però en canvi sí que conec molts casos de substitució. Per tant, hauríem d'anar alerta quan ens plantegem el bilingüisme com a objectiu perquè potser és això el que ens pot acabar fent desaparèixer. Bé, aquesta fase pot durar segles i de vegades és molt curta. Vull dir, el període que s'estima que és el mínim és de 4 generacions, però ara amb les migracions ja es donen casos de 3 generacions, és a dir, que els nets ja no es poden comunicar amb els avis. Vull dir que això ja és força ràpid. Doncs aquesta famosa fase li segueix la segona, que és la fase que s'anomena de decadència, que en aquest cas es caracteritza per la interrupció de la transmissió intergeneracional. I aquest sí que és el punt clau. És a dir, en tots els processos de revitalització, de normalització, li podeu dir com vulgueu, però el que realment s'hauria d'insistir que on no s'ha d'arribar és la interrupció de la transmissió, perquè tots tenim l'experiència que és aprendre una segona llengua com, per a més haver de convertir aquesta segona llengua en la nostra primera llengua. Això és molt difícil i per això és tan difícil recuperar llengües que ja no s'estan transmetent. És a dir, un punt clau en la supervivència de les llengües és que es mantingui la tradició intergeneracional i, naturalment, que la llengua s'usi, perquè podem transmetre la llengua als nostres fills, però si els nostres fills no tenen ningú amb qui parlar-la, la recuperació també és molt complicada. Bé, quan s'arriba a aquest punt de la transmissió, aleshores ja sí que, no vull dir de manera categòrica perquè no vull negar l'esperança, però sí que el procés entra en fase irreversible. Ara hi ha molts casos d'aquests en què intenten revitalitzar la llengua i no seré jo la que els digui que això no és possible, però realment és recuperar una cosa que ja ha desaparegut. Quan demano exemples d'això sempre em surten amb l'exemple de l'hebreu, però l'hebreu crec que ni és un cas reproduïble ni jo desitjo que es reprodueixi. En tot cas, sí que és cert, i això ho han dit molts especialistes, que si va ser possible la recuperació, la revitalització de l'hebreu és justament perquè es van trobar en una comunitat molt multilingüe. És a dir, hi anaven persones d'arreu del món, tothom parlava llengües diferents. I diuen, si el 70% hagués parlat yiddish, doncs ara la llengua d'Israel seria el yiddish. Vull dir que
Aquest cas no és un cas que puguem dir ens serveix de model perquè, ja dic, jo preferiria que no hi haguessin models com aquest. I després, bé, un cop s'ha interromput la transmissió intergeneracional, quan la llengua ja no se sent en la comunitat, s'entra en la darrera fase, que és la de la mort dels parlants, la mort de la llengua, que és quan ja només queden darrers parlants, últims parlants de la llengua. Llengües que ja només la parlen 1, 2, 3, 4, 5 persones, perquè clar, encara que aquestes persones encara sàpiguen la llengua, ja no poden viure en la seva llengua i per tant normalment se certifica la mort de la llengua quan mor l'últim parlant, però en aquest cas la llengua ja fa temps que és morta. Aleshores, aquestes són les fases i si mirem la situació de les llengües del món per entendre aquestes prediccions, doncs resulta que hi ha un 40%, una mica més d'un 40% de llengües que estan en la fase primària, és a dir, que mostren símptomes del procés de substitució, siguin els que siguin. Després hi ha un altre 40% de llengües que ja no s'estan transmetent. I després hi ha més d'un 10% de llengües amb darrers parlants. Per tant, per això deia, els optimistes diuen un 50%, perquè el 40% i el 10% ens donen aquesta meitat de les llengües del món que difícilment arribaran al segle XXII. Però és que aleshores tenim aquest 40-45% restant de llengües que mostren símptomes i com que els processos cada cop s'acceleren més, hi ha qui diu que aquestes llengües no arriben al segle XXII. Insisteixo, no és una qüestió d'optimisme ni de pessimisme, sinó que la dinàmica de les llengües funciona així i realment hem de trobar la manera de canviar aquesta dinàmica perquè de moment no tenim pas signes de que la cosa millori. Aleshores, bé, jo vaig posar aquest títol de com es maten les llengües perquè de vegades fins i tot hi ha lingüistes que diuen que hi ha llengües que desapareixen perquè són llengües pobres, llengües subdesenvolupades, llengües que no permeten l'accés a la modernitat, en fi, molts tòpics d'aquests. Suposo que heu sentit a dir moltes vegades això també de l'euskera, perquè és dels arguments que es fan servir, no? El fet és que no hi ha res en les llengües que les porti a l'extinció. És a dir, no podem trobar un element lingüístic que justifiqui la mort d'una llengua. Una llengua desapareix perquè els seus parlants deixen de parlar-la. Aquesta és la causa. I què porta els parlants a deixar de parlar-la? Gairebé mai és, o jo diria que mai, és un motiu, diguem-ne, noble. Normalment, en aquests processos, trobes les mostres més greus de la crueltat humana. Un dels procediments més directes, justament, és el genocidi. Si penseu en el cas d'Austràlia i dels Estats Units, les llengües autòctones d'aquestes zones, en poquíssims anys de colonització, en poc més de 200 anys, pràcticament han desaparegut. Penseu que a Austràlia, quan hi van arribar els anglesos, hi van identificar unes 750 llengües. Ara en queden 200-250, però es creu que cap és viable. És a dir, totes estan en fase pràcticament d'extinció. Com s'aconsegueix això tan ràpidament? Exterminant la població. I en el cas dels Estats Units, doncs, també passa això.
Aleshores, això es combinava molt freqüentment amb la interrupció de la transmissió intergeneracional, però no perquè els pares decidissin no parlar la llengua als fills, sinó perquè era l'Estat el que segrestava els fills, se'ls emportava, els posaven o en internats o en famílies blanques, de manera que perdessin el vincle. I això, com que és un procés que és prou conegut, des de fa uns anys a Austràlia hi ha judicis perquè moltes persones que van viure aquesta experiència, que se'ls van emportar de casa seva quan eren petits, han denunciat l'estat australià. I als Estats Units això es va fer fins l'any 74. També al Canadà i també a Sibèria. En aquests llocs de manera sistemàtica. Després, en d'altres, de manera més esporàdica, però no sé, hi ha casos al Brasil, hi ha alguns casos a l'Àfrica, etc. Doncs, com que això era una actuació calculada, sistemàtica, es diu que els nens s'han de prendre a les famílies quan tenen 5 o 6 anys, perquè si s'espera que siguin més grans ja no obliden la llengua. Vull dir que la intenció clara de que s'acabin les llengües és més que evident. D'això, si busqueu, jo soc més afeccionada als llibres, però suposo que per internet també es pot trobar. Hi ha moltes històries de persones que han viscut aquesta experiència, que han explicat el que significa per ells això que els segrestin, i després el que passava, no sempre, però passava, és que quan ja eren grans els tornaven amb les famílies, amb la seva família, de fet. I clar, aquesta situació de que tu tens 18 anys i et porten en un lloc que no coneixes, amb una gent que no coneixes i et diuen aquesta és la teva família, que a més parlen una llengua que tu no entens, aquesta és l'experiència que descriuen com a més traumàtica, molt més que el mateix segrest. És a dir, el fet de tornar i aquesta consciència de que t'han pres el vincle amb el que és la teva família i que ja no els pots reconèixer com a tals. Aquest matí mencionava que hi ha una pel·lícula que deu tenir uns 15 anys o una cosa així, que es diu Niños Robados, que explica aquesta experiència en el cas de 3 nenes, que 2 o una va aconseguir tornar i les altres no. Però en fi. Després hi ha un altre procediment d'aquests que també s'han fet de manera sistemàtica, que, per explicar en termes generals, és alterar la relació entre la llengua i el territori. Nosaltres estem molt acostumats a sentir que no hi ha relació entre la llengua i el territori, que els territoris no parlen i totes aquestes coses. Tot això ja ho sabem. Però el fet és que quan es vol fer desaparèixer una llengua, doncs aquest és un dels procediments més eficaços. Penseu, ja que hem parlat dels Estats Units, les reserves dels indis, de les comunitats autòctones, és una alteració de la llengua i el territori. És a dir, els treuen dels seus territoris i a més els barregen de manera que es vegin forçats a parlar en anglès entre ells. A Sibèria també es va fer això, també fins als anys 70. Es van arribar a crear pobles artificials per barrejar població de manera que tots acabessin parlant en rus. Vull dir que a mi, quan em venen aquests que em diuen això de que no hi ha relació entre la llengua i el territori, i això els territoris no parlen, doncs que estudiïn una mica d'història perquè, ja dic, quan es vol fer desaparèixer una llengua, alterar aquesta relació de la manera que sigui. Per exemple, a Indonèsia, que hi ha zones molt diverses, a Indonèsia es parlen unes 600 llengües. Poso llengües entre cometes perquè cadascú entén el que vol per llengua, vull dir que és igual. El que passa que sí que és cert que hi ha zones
molt homogènies, per exemple a l'illa de Java. El javanès és una llengua que si ara la poséssim a Europa i fos oficial a la Comunitat Europea, seria la segona llengua en nombre de parlants, perquè molt sovint ens oblidem d'aquestes llengües que tenen molts milions de parlants, i el javanès en té uns 80 o així, i només aniria per darrere de l'alemany. Doncs aquesta és una zona més homogènia. Després Bali, el balinès, té 2 milions de parlants, però vaja, ja són llengües considerables. Però després hi ha una zona que és, si mireu el mapa, on hi ha Papua Nova Guinea, l'illa de Papua, està partida pel mig allò que feien a l'època de la colonització, agafar un regle i un llapis i partir el territori, doncs hi ha això. I en aquesta zona es parlen unes 200 llengües. Aleshores, ja fa uns anys, el govern indonesi va optar pel Bahasa Indonèsia com a llengua oficial, i la manera d'aconseguir difondre-la és intentar evitar la diversitat d'aquesta zona. I van forçar molts de les altres illes que anessin a la zona d'Irian Jaya perquè d'aquesta manera els obligaven a parlar en indonès. Això s'ha fet en molts casos i vull dir que el desplaçament de poblacions per fer desaparèixer les llengües també és un procediment prou conegut. Recordo que l'any 96 es va aprovar a Barcelona la Declaració Universal de Drets Lingüístics i aleshores durant uns quants anys es va intentar que la UNESCO l'adoptés com a text propi i no es va aconseguir mai, hi va haver no sé quants intents i qui s'hi va oposar sempre va ser Indonèsia perquè passen aquestes coses. Després, una altra causa de la mort de les llengües, que és una altra d'aquestes que ens hauria de fer reflexionar, perquè molt sovint la prenem com a model i la veritat és que no funciona, és l'ús de la llengua dominant en l'ensenyament. I el cas és que, així com l'escola ha tingut un gran èxit a l'hora d'imposar llengües dominants, ha fracassat pràcticament sempre a l'hora de revitalitzar llengües subordinades. Per què? Segurament hi ha moltes causes. Per mi és bastant misteriós. Però sí que és cert que justament perquè com que l'escola ha aconseguit imposar llengües dominants, molt sovint, quan es tracta de polítiques de revitalització de llengües,